Així mateix, no fa dos dies que ja tenim aquesta cuca que mos dona tanta mala vida. No, ja n'hi ha, ja n'hi ha. Des del mes d'agost. Des del mes d'agost ja hi ha això. El que passa és que molta gent no ho sap. Està en fase petita i d'una altra manera i la gent no ho coneix. Ara que estaria en el moment... Ara ja està en el moment en què ja és urticant, per cert, i que a la pròxima crescudeta que faci ja és quan deixaràs pi bastant pelat. I ja quan començarem a veure aquests llarristres d'orugues que van per tot i que també són molt urticants. I el motiu? Perquè jo a vegades molt amant, dic, i el motiu d'això? Per què va ser això? Com va venir aquí? Això va ser del munt l'any 75, que varen venir uns pins i varen estar infectats de la península i ja el varen tenir aquí. Això ja va bastar? Ja va bastar, ja hi va ser. Ja hi va ser, i la mar de bé ja que està. I això mos produiria un urticari a les persones si estem en contacte... I alerta també en animals domèstics, eh? Alerta a cans i moixos, que s'adonen més de dos casos, de cans que potser han anat en sonars per terra i per allà a on elles han passat, els ataquen en sonars, o en sa llengua, se'ls infla la llengua i se poden morir, s'ofeguen. O se'ls cau tros de llengua. I en espí se menja sa fua, que és per bon s'alimenta. Tot s'afuia, però sobretot per nosaltres, i també si hi ha infants i tot això, que l'urticari pot ser... És molt delicat. Pot ser molt forta. I aquí en moríem a... Per aquí crec que hi ha un parell de zones... Sí, si me pogués dur un garrotet o algo, t'assenyalaria... Te donaré una batuta de director, tu no passis pena. Du i do i t'assenyalaré bonament. Au, vinga. Mira, quina verga que t'he trobat. Una monada. Mira, te mostraré. Primer te mostraré on hi ha una petita bossa, on hi ha orugues que estan vives. Què és això d'aquí? Aquestes? No són aquelles bosses tan grossotes que veiem, perquè encara li falta una altra fase. I anteriorment, on ja havia fet menjades és per aquí, per això d'aquí. Pensa que també, si ara vas mirant tot això que està en marrón per aquí, aquí és allà on elles ja han atacat, ja han passat. Què passa? Tota aquesta cara d'aquí, si te dones compte, està orientada a sur. La banda sur és allà on fan més postes d'ous i és on hi ha més força dels atacs. Curiós, curiós, curiós. O sigui, ara estem en aquesta fase d'aquí. Fa una petita bossa, després el que faran serà sortiran, pegaran una menjada brutal de fulla de pi, i després ja el que faran són aquelles bossotes grosses. És a dir, que per aquí, on van ja aquestes fulles seques, per aquí ja ha passat? Aquí ja ha passat. Aquí és que ja havien fet unes bosses, però més petitonetes, perquè l'oruga encara era més petita. Hem de pensar una cosa. Tu jo no sé si has tingut cut de seda. Sí, és cut de seda, quan era nit. Si aquests espectadors hagin tingut cut de seda, és una cosa que anirà molt bé, que així ho entendrà molt millor. Tots aquests bitxos comencen que hi ha una posta d'ous. Els ouets aquells que hi ha per primavera, que tenim, nosaltres i tal. Bé, del cut de seda d'aquell ou surt una orugueta molt petita que és negra, que no s'aprèn res en quant és grossa. Què fa aquella oruga? Menja, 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 va cresquent, va canviant de pells i canvia de color. Després què passa? Tenim les orugues aquelles que són quasi totes blanques, se fa espumosos aquell capullos que veig, i després surten unes papallones blanques que no saben volar, que s'aparellen i tornen a posar ous. Aquí es passa exactament el mateix. I tornen a repetir el cicle. I repetim el cicle. El que aquí és molt interessant que sapiguem, perquè aquest cicle sempre és fixo de calendari. És a dir, per exemple, la posta d'ou sempre és mes d'agost. No falla. I el mes d'agost hem de fer una sèrie de coses que t'explicaré, perquè la gent també ho pugui saber. Què és el que va passant en cada moment que aquest animaló fa una muda, fa un canvi, i quins productes són els que podem emplear. I que hi ha segur que se pot arribar a veir. Arribar a un punt... Bastant bé. És difícil perquè, clar, aquest pi no és massa gros encara, aquest encara per tractar-lo no tindria molt de problemes, però imagineu aquest pinarros que fan a aquestes altures brutals, aquí hi ha un problema que per arribar a tractar amb productes és bastant difícil. I d'això altre vaig tenir una sorpresa. Va venir en Paco, que és d'una associació de bonsais, i me diu, Juan, i té processionari aquest pi, perquè tenim un pi aquí, a sort, de bonsai. Dic, no, em venia en tot el jo li he de mostrar. I pegaríem un bot i que ja ho veuríem més detallat. I tot, podem pegar sorrada. Almenys si no veurem símptomes, no sé si queda o no. Quedarà sorprès. No m'hi deu veure-ho, menys si m'ho ensenyes.